Col·legi de Metges de Tarragona. I, de fet, les dues següents convidades en femení són col·legiades al Col·legi de Metges de Tarragona i doctores a l'Hospital Universitari Joan 23 de la ciutat. Es tracta de la neuropediatra Mireia Álvarez i de la neuròloga Ángela Monterde. Molt bona tarda a totes dues. Benvingudes al programa. Hola. Hola, bona tarda. Avui parlem de l'epilèpsia i, per tant, penso que el més lògic per començar aquests minuts d'entrevista és explicar exactament què és l'epilèpsia o què és una crisi epilèptica. Bueno, una crisi epilèptica se produce por una, digamos, una alteración neuronal, hay como una actividad aumentada de las neuronas y hace que una persona pues tenga diferentes manifestaciones, diferentes síntomas según donde se produzca esta alteración neuronal. Eso sería una crisis epiléptica. Y luego la epilepsia sería una enfermedad en la que uno tiene una predisposición a tener estas crisis epilépticas. Porque que uno tenga una crisis epiléptica no quiere decir que luego tenga epilepsia, sino que bueno, puede tener una única crisis por algún agente externo, alguna infección o cualquier cosa, y no quiere decir que sea epiléptico. Entonces, ser epiléptico es, o tener epilepsia, es un aumento de la frecuencia o de la probabilidad de tener esta crisis. Doctora Monterde, i com es manifesta aquesta crisi epilèptica? És a dir, com podem saber que una persona està patint precisament aquesta crisi? Bueno, hay muchísimas manifestaciones. La más frecuente sería la típica convulsión, ¿no? Esto que uno pues se queda con la mirada ida, se queda rígido, se cae al suelo y empieza a convulsionar, a tener estos movimientos de mano, de brazo y de pierna. Esa sería la convulsión típica, ¿no? Cuando uno dice tiene crisis epiléptica, le viene esto a la mente. Luego también otra que es muy frecuente es quedarse como desconectado, la ausencia, que dice la gente también, ¿no? Que de repente a lo mejor está hablando con una persona y se queda con la mirada fija, sin responder, se queda como desconectado unos segundos y luego ya vuelve otra vez a conectarse. Y luego, según el foco de donde estén las neuronas que vayan descargando, pues tenemos muchos tipos. Por ejemplo, que se quede dormido un brazo o una pierna, que tenga una sensación rara de malestar, como si estuviese viviendo una película, una ensoñación, y bueno, hay muchos tipos. Senyora Álvarez, això passa en els adults, però també en els infants. I de fet, per això hi ha una branca que és la neuropediatria que s'ocupa precisament d'incidir precisament en els més petitons. Sí, així és. Nosaltres a pediatria també veiem epilèpsies, crisis epilèptiques, no? I malalties, com deia la doctora Monterde, que acaben fent epilèpsies. El que passa és que amb algunes particularitats, no, així com els adults, no? L'epilèpsia normalment és de per vida en els nens o en l'edat pediàtrica, juguem amb un factor que el cervell s'està desenvolupant, està madurant. I per tant, algunes de les epilèpsies que apareixen en la infància tenen una caducitat. Quan el cervell maduri, algunes desapareixen. És un fet distintiu, n'hi ha d'altres, però sí, sí, sí. Seria, per tant, fruit del creixement d'aquesta persona. Sí, sí, exacte. Tenim un grup important d'epilèpsies a dependents. Sí. El paper del neuropediatra és veure les manifestacions que deia la doctora Monterde, correlacionar-ho amb les proves complementàries i intentar esclarir si és una d'aquestes causes o correspon a una altra causa per poder-ho tractar i donar una explicació amb aquesta família. És a dir, que es donen moltes més epilèpsies en infants que no pas en persones adultes? Ho podem entendre d'aquesta manera? A veure, hi ha... La incidència d'epilèpsia en els nens s'estima al 81%, és a dir, de cada 100 nens, un podrà tenir algun tipus de crisis epilèptiques, sigui d'edat dependents o no. Es van veient, sí, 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 en adults... Bueno, claro, los dos picos de incidencia grandes de epilepsia son en niños pequeños
y luego en adultos, bueno, ya cuando ya mayor de 60, 70 años. Serían como los dos picos, más es como en la infancia y en la vejez, ¿no? O adulta ya más tardía. Serían los dos picos. Entonces, bueno, yo creo que más o menos la incidencia es similar, tanto en niños pequeños como en adultos más grandes. Doctora Monterde, per què passen, per què succeeixen aquestes crisis epilèptiques? És a dir, quina explicació hi ha al darrere d'aquesta situació, doncs, que succeeix un nombre, una quantitat de persones que potser ara ens estan escoltant? És a dir, realment, què succeeix, què passa en el sistema neuronal perquè hi hagi aquesta crisi? Bueno, más de la mitad de la crisis, de la epilepsia, no se conoce la causa. Simplemente porque esa persona, pues por mala suerte le ha tocado tener esta predisposición a tener las crisis. Eso es más de la mitad, que sería la causa criptogénica o idiopática, ¿no? Que se llama, o desconocida. Y luego el otro, bueno, hay en otro grupo que sí que se conocen las causas, pues pueden ser por consumo de tóxicos, ¿no? Hay drogas que te pueden tener esta alteración neuronal y tener una crisis, alguna infección, fiebre alta, luego porque tengas un tumor, hayas tenido algún daño cerebral tipo ictus o hemorragia, luego también porque tengas alguna enfermedad genética, ¿no? Que eso ya también se le llama el niño, luego también autoinmune, ¿no? Que tú crees unos anticuerpos que te atacan a ti mismo, que se atacan a parte del sistema nervioso central y puedes tener estas crisis. Entonces, la mayoría de las personas que lo tienen no se sabe. No se sabe por qué, pero las neuronas empiezan a descargar y tienen la crisis. I es poden tractar aquestes crisis epilèptiques? És a dir, hi ha algun medicament, algun fàrmac contra l'epilèpsia o el control que hi pot haver per sobre de l'epilèpsia? Sí, hem de distingir dos línies, no, de tractament. La que serveix per tractar les crisis en un moment agut, és a dir, quan està tenint una crisi, doncs tractar i tallar aquesta crisi, no, que és un tipus de tractament, i moltes vegades han de venir a urgències per buscar aquest tractament. I després l'altra línia, diríem que seria el tractament preventiu per evitar que tingui crisis, no? Que llavors estem parlant de fàrmacs antiepilèptics, no? I això, doncs, la doctora Monterde, en el cas dels adults, s'encarrega de triar dels diferents tipus de fàrmacs antiepilèptics el que millor s'escau per a cada pacient en funció de les seves característiques, no? D'edat, sexe, malalties, altre tipus de malalties que pugui tenir. I en l'edat pediàtrica ens passa exactament el mateix, és a dir, hem de triar aquest fàrmac. Després, el primer bloc, el primer tipus de fàrmac per tallar la crisi són molt semblants en adults i en nens. Quan venen a urgències és molt semblant. I en cas de no haver patit mai una crisi epilèptica, és fàcil de detectar? És a dir, sabem realment que, ostres, es tracta d'epilèpsia, parlàvem doncs d'anar a urgències. No sé quina seria la manera d'actuar d'una persona que, per exemple, ho pateixi per primer cop i que ens estigui escoltant ara. Bueno, sí, la cosa es que cuando uno tiene un episodio, ¿no? Por lo mejor pierde el conocimiento y se queda un rato con el conocimiento perdido, puede haber sido una crisis o puede haber sido un síncope, por ejemplo, ¿no? Una hipotimia, vulgarmente llamado. Entonces, claro, la cosa es que hay veces que es muy difícil de diferenciar si realmente una persona ha tenido una crisis o no. Por eso también, ¿no? El hecho de que cuando pase algo así raro, hay que verlo tanto en neuropediatría como en neurología, porque ya nosotros, haciendo determinadas preguntas, podemos discernir si realmente ha sido una crisis o no ha sido una crisis. Porque es verdad que hay algunos episodios que parecen crisis, pero luego realmente no llegan a ser una crisis. Queda entès. I si estem ja diagnosticats, és a dir, hem anat al facultatiu o facultativa, ens les hem trobat a vostès i ens han dit... doncs passa això, hi ha aquests remeis, es poden fer aquests controls. Podem seguir una vida normal o hem de prendre algun tipus de precaució? En el cas dels nens, vida normal. No limitem res. Normalització absoluta. L'únic que sí que els diríem a les famílies, no? I si són nens que tenen capacitat, no? A partir de
5-6 anyets que ja ho entenen, doncs també els expliquem a ells que hem de fer vida normal. L'únic que, si surten d'excursió, doncs hem d'avisar als educadors, no? que pot passar això i que estiguin alerta i saber com actuar, fent informes per tal que aquella persona sàpiga com actuar en cas de crisi. O si fa natació, posar-li un casquet d'un color més cridaner que la resta perquè el tinguem ben identificat, no? Prendre una mica de mesures d'adaptació en allò que fan, però en qualsevol cas no limitem res a pediatria. I en el cas dels adults, doctora Monterde? Bueno, en adultos sí, ¿no? Como que los adultos trabajan, conducen, entonces ahí sí que hay una serie de implicaciones legales, ¿no? Porque, por ejemplo, a la hora de conducir, por ley, por la ley actual que hay, una persona, si ha tenido una crisis en la que ha perdido el conocimiento, tiene que esperarse un año hasta poder volver a conducir, ¿vale? Un poco según el tipo de crisis, porque si no pierde el conocimiento y solo tiene crisis en la que tú eres consciente, ahí sí que no se limita la conducción, pero si ha perdido el conocimiento, sí. Y luego a la hora de trabajar, no puede tener uno una profesión en la que tenga tenencia de arma, no puede ser piloto, conductor profesional de transporte público. Entonces, bueno, no tampoco pueden tener trabajo donde se suban a altura, más de 2 metros. Pues, bueno, sí que tiene alguna serie de implicaciones, pero más allá de esto, una vida prácticamente normal, siempre respetando la hora de sueño y no tomando alcohol y otras drogas, que son los que favorecerían en el día a día de tener una crisis. Aparte de eso, sí que luego vida totalmente normal. Doctora, és una última qüestió. Hi ha moltes malalties que són hereditàries. Passa el mateix amb l'epilèpsia? Sí. Ja, com comentàvem abans, no? Pot haver-hi una càrrega genètica important i en funció del que t'expliqui, no? de la història que tu treus d'aquell pacient i la seva família, doncs a vegades pots acabar diagnosticant alguna epilèpsia de tipus genètic. I amb les proves complementàries. Nosaltres ara seguirem parlant de l'epilèpsia precisament amb un convidat que ha passat en diverses ocasions ja pels nostres estudis, pel nostre programa, i que és un gran divulgador de l'epilèpsia. Ara ens aturarem als estudis de Radio Ciutat de Tarragona. Els agraïm moltíssim Mireia Álvarez, neuropediatra, i Àngela Monterde, neuròloga de l'Hospital Universitari Joan 23 de Tarragona, totes dues col·legiades al Col·legi de Metges de Tarragona, que hagin compartit aquests minutets en directe al carrer Major de les Ràdios de la Xarxa, al nostre territori. Molt agraïts, que vagi bé, bona tarda. Gràcies a vosaltres. Les realitats del Camp de Tarragona a Carrer Major. Doncs va, que quan passen 4 minutets del punt d'un quart de 6, sense més preàmbuls, donem pas a aquest convidat que citàvem ara tot just fa un momentet als estudis de Ràdio Ciutat, David Sanahuja, president de l'associació Si Jo Puc, Tu També, Epilep. Molt bona tarda i benvingut un cop més al programa. Moltes gràcies de convidar-nos i de poder tenir els micròfons oberts per divulgar la nostra malaltia. Sé que estaves escoltant atentament tot el que assenyalaven aquestes dues doctores de l'Hospital Joan 23 de Tarragona. David, no sé si t'has sentit identificat amb alguna de les coses que anaven assenyalant. Home, totalment. Com a persona amb epilèpsia, totalment. I a més, són dues de les doctores que col·laboren molt amb nosaltres, que estem molt estem sempre parlant amb elles perquè ens ajudin, perquè presentant-lis o casos o com podríem col·laborar els uns amb els altres, i sempre estem molt units, i moltes gràcies des d'aquí. Els dono les gràcies de voler col·laborar amb l'associació aquí a Tarragona. Fora de micròfons m'explicaven que desenvolupes una gran tasca, que fas una feina que és impagable, la de difondre, la d'explicar, la de conscienciar. Què et porta un dia a dir, va, fem-ne un personatge i que tothom el conegui? Doncs mira, com deia la doctora Monterde, podem fer vida normal fins que hi ha entre un 10, un 20 i un 30% de persones que són farmacoresistents. Farmacoresistents vol dir que la medicació no fa l'efecte que hauria de fer. Per tant, tenim més crisis, en el meu cas, a diari i diverses. I llavors doncs no pots treballar, en el meu cas m'han donat la minusvalia, llavors no pots treballar. Llavors, en comptes de quedar-te a casa i dir doncs, que passi el temps,
Hi ha gent que tenim certes inquietuds i vam dir, pues vinga, muntem una associació, no hi havia cap associació aquí a Tarragona, i llavors vam dir, pues vinga, és una manera de visibilitzar, una manera de naturalitzar i que es divulgui aquesta malaltia i en el nostre cas també recaptar fons per investigació, perquè doncs, és un dels eixos que té l'associació, que és tot el que recaptem, tots aquí som voluntaris, aquí ningú cobra, tot el que recaptem amb els mercadets solidaris, quan organitzem una cursa, quan organitzem qualsevol esdeveniment, tot va a investigació. Aquest any passat vam donar 16.100 euros a investigació, que són 4 estudis sobre l'epilèpsia. Vull dir que això és una cosa que ens honora molt, estem molt orgullosos que des d'aquí a Tarragona puguem dir que s'estiguin finançant aquests estudis que a més estan publicats en Open Access. Això vol dir que les pot veure qualsevol persona del món. I els estudis els pots fer i quedar-te'ls tu, es pots fer i publicar en certes revistes que per veure'ls has de pagar, o es pots dir els fem en obert. Doncs nosaltres es vam preferir fer en obert. Això vol dir que ho pot veure qualsevol doctor del món. O persona, vaja, entres al link i ho veus. Si ho entens o no ho entens, ja és una altra història. De vegades el llenguatge científic ens agafa amb una mica de distància. Per això ho dic. En tot cas, és molt important, eh? Recaptar fons per tal d'investigar i tant de bo, ostres, entendre més bé per què hi ha, doncs, alguns casos més resistents als fàrmacs a l'hora doncs, de superar aquesta epilèpsia. David, com és el teu dia a dia? Deies que tens episodis doncs, això, que es donen... Sí. Això, crisis. Diàries, aquestes crisis diàries. No, no sé si... Ja em disculparàs, eh? Si no utilitzo ara els termes correctes. Por, temor en el dia a dia. A veure, lògic que al principi tens por, lògic que al principi tens frustració, lògic que al principi tens ràbia, és com qualsevol dol. No? Llavors tothom l'ha de passar i cada un passa de la millor manera que sap. No hi ha ni de bones ni de dolentes, és de la millor que sap o que pot. Però quan has passat el dol... és que no tens cap més remei. A vegades m'ho diuen, és que, oi, quina fortalesa. No, és que no tens cap més remei. O em tiro pel balcó, cosa que no vull fer, o tires endavant. Vull dir, no hi ha cap més remei. Llavors, quants accidents hi ha de cotxe cada dia i seguim agafant el cotxe? Quants accidents hi ha de qualsevol cosa o quants, i seguim fent-ho, no? O amb els patinets, o quan prens anar amb bicicleta. Quantes vegades caus a terra i segueixes agafant la bicicleta i tires endavant? Doncs aquesta seria una mica la filosofia, no? Que intentem des de l'associació i des dels grups d'ajuda mútua amb les nostres psicòlogues, tenim un equip de psicòlogues que és Àgora d'aquí a Tarragona, el grup Àgora, doncs de dir, doncs, bueno, tirem endavant i hem de portar-ho de la millor manera que cada un pot o sap, no? Vull dir que llavors t'arribes a acostumar o arribes a acceptar-ho i ja està. I no és que tregui importància, perquè té la que té, però és això, no hi procuro donar més voltes a la cosa. Vull dir, a tu et van diagnosticar quan eres petit? Molt petit. 5 anyets. 5 anyets? Sí. I en un primer moment... ja es pot arribar a contemplar que, ostres, com ens deien les doctores, eh? No és una cosa del creixement i que de més gran ja no hi sigui? O realment, amb 5 anys, a la teva família, David, ja... Jo tinc certa edat, llavors ho dic perquè ara tenen molts més mitjans. Jo quan faig les xerrades a centres, que és una de les línies que tenim a l'associació, que és fer formació a centres educatius, formació a empreses, formació a centres esportius i tot això per fer un món inclusiu, que inclusiu no vol dir adaptat, vol dir que puguem estar gent amb i sense discapacitat al mateix lloc i fer la mateixa cosa. Cada un al seu nivell, com és normal, i tant si tens com si no tens també discapacitat. No tothom som un Marc Gasol amb el bàsquet, no? Doncs el mateix. Doncs quan fem aquestes formacions ho expliquem, tot això. Vull dir que
l'evolució que hi ha hagut amb les proves que et fan ara, la meva edat no existia, quasi, bueno, no es feien electros aquí a Tarragona, jo me'n recordo haver anat a Barcelona, no? Vull dir, i ara electros es fan a qualsevol consulta, tenen una màquina de fer electros, o un ESPEC, o un PET, això amb els hospitals de referència, doncs ja te'ls poden fer, o un TAC, o una ressonància, tot això aquella època, doncs, bueno, es feien altres tipus de proves. Al principi, clar, doncs, com han dit també les doctores, es pot confondre una cosa amb una altra. No vaig tindre la sort del primer doctor que m'ho diagnostiqués bé, perquè, bueno, ja et dic, han passat molts anys. Després vaig tindre la sort de trobar a un metge, el doctor Guillaumet, que va ser el primer que m'ho va diagnosticar i va encertar-ho de ple. Em va donar una medicació i en aquella època vaig ser del 80% que amb la pastilla pot fer vida completament normal, com ha dit la doctora Mireia Álvarez, no? La neuropediatra, amb l'edat infant, cap problema. A mi se'm va complicar la cosa als 43 anys, que em vaig tornar farmacoresistent. Però vull dir que pots fer una vida completament normal d'aquest 80%, el 20% aquest que és farmacoresistent, doncs tenint unes precaucions, tenint unes petites miraments, també fem vida normal. El que ha dit, no podem agafar un cotxe, no per si em puc atropellar amb algú. Jo feia bicicleta tot terreny i ara no la puc fer, ¿vale? Però puc córrer. És el que dic de sempre mirar la part positiva, no? Doncs me vaig dedicar a córrer i ara l'esport que faig, el faig de manera adaptat a la meva idiosincràsia. No, és intentar buscar, i no puc agafar cotxe, doncs agafo l'autobús. El que sí que reivindico és que hi hagi més horaris d'autobús, que hi hagi més transport públic, que sigui econòmic, que això també estem lluitant, de que la gent amb discapacitat doncs, tinguem l'autobús més econòmic, etcètera, etcètera, etcètera. Aquí ja podria fer el meu míting, i ara que venen eleccions, a veure si m'escolten. Home, algun dia, doncs mira, no estaria malament, eh? De les reivindicacions ciutadanes, ara que tothom, doncs, demanarà el vot per la seva formació. Clar. Això és, ja et trucarem. Perfecte, perfecte. Jo tinc una wishlist, la llista de desitjos molt llarga, i llavors, doncs, ja quan vinguin aquí tots aquests que han de venir, jo, si me voleu trucar per telèfon, jo els atenc, encantadíssim. David, en la teva tasca com a divulgador, totes aquestes explicacions tan pedagògiques que fas, les activitats que sempre tenen, doncs, aquest rerefons de donar a conèixer l'epilèpsia i, a més, doncs, com dèiem abans, recaptar fons. Què et diu la gent? Què et diu la canalla, sobretot? De vegades ens pensem que ho entenen tot, però tampoc és així. I la canalla, de vegades, també és molt cruel cap a companys que puguin precisament viure una situació com aquesta. A veure, per la canalla. Quan és canalla, o sigui, petitets, la formació no la fa el David, sinó que la fa el superepilep. És un superheroi que vam crear perquè vam pensar a veure com arribar als més petits, perquè quan els diguessin que tenien epilèpsia ho entenguessin, primera cosa. Per segona cosa, quan algú veiés una crisi dintre l'aula, què passava? Si ho deia un superheroi, era molt més creïble o molt, empoderava molt més a la persona en qüestió que si ho deia el David com a persona normal. I és el superepilep. El superepilep, doncs, va néixer fa 2 anys i està funcionant molt bé. Fins a tercer de primària ho fem via jocs quan entrem a l'aula i ho fa aquest personatge. Llavors, els nens ho entenen tot. Els nens són petits, però no són tontos. Llavors, no cal enganyar-los, no cal dir-los que es troben bé, no cal dir-los que no passa res, no cal dir-los qualsevol cosa, sí, però se'ls ha de dir assertivament, com és lògic i normal, amb llenguatge que ho entenguin. Però si un nen té una convulsió, cau a terra i es fa mal, i ell ho nota, no li pots dir, ai, no passa res, fill meu, no. Tens epilèpsia, et passen aquestes coses, llavors el superepilep li explica de manera que ho entengui. I a la resta de l'aula ho explica via jocs, què és el cervell, què són les neurones, què li passa a les neurones, tot això ho expliquem. I els surten supercontents, el feedback que tenim és molt bo.
el que deus que són cruels, quan un és diferent, el diferent fa por, és desconegut i el fàcil és riure's d'ella i fer-li bromes, que diuen ells, que jo sempre dic una cosa, quan fas una broma i el que la rep no riu, ja no és broma. I llavors això els explico que va en tots els àmbits, no només en l'àmbit sanitari, que seria doncs, el que ens toca a nosaltres, sinó en qualsevol àmbit. Si un perquè és ros te n'enrius i aquell no li fa gràcia, també ja no és broma. Si un perquè és alt, si un perquè és baix, poso tots els exemples que els puguin entendre amb aquesta edat, doncs, llavors això ho entenen. Llavors diuen, tens raó? Dic, doncs s'ha de demanar perdó, com a mínim, i s'ha de respectar. Com més grans, les bromes són més grans i aquestes bromes ja comencen a fer mal. Llavors, també ho expliquem. I llavors és una manera de naturalitzar. I quan veuen que una persona, doncs, com ho poden veure a mi, que la gent que ho està seguint em viu i em veu per la càmera, doncs, no sóc ni més guapo ni més lleig que qualsevol altre, ni més alt ni més baix que qualsevol altre, i els expliques tot això, doncs, també ho entenen. I poso casos, eh? Hi ha casos molt bèsties. Hi ha casos de picar-li cops de puny al cap fins que un té una crisi. Hi ha casos... I això no estem parlant de la meva edat, que estaria mal fet. Estem parlant d'ara, de l'any 18, de l'any 20, de l'any tot això que ens arriben a l'associació i dius, això, aquí estem parlant de casos greus. Llavors, això ens hem d'avançar perquè si formem, traiem les pors i traiem aquest bullying i traiem tot això. Jo, per mi, és una de les coses més fortes que hem de fer, formar a la gent. És a dir, tenim aquesta línia de formació, tenim la línia d'investigació, tenim la línia de buscar feina ordinària per gent amb discapacitat, tenim la línia d'activitats. Vull dir que l'associació té moltes branques, és com un arbre que té moltes branques, llavors totes les branques han d'estar funcionant amb la seva potència, no? I la formació per mi és una de les importants per tindre feina, per ser algú després a més endavant, perquè tu fas l'entrevista de feina i tot va molt bé. A la que comentes que tens epilèpsia ja te llamaremos, no? Llavors, hem d'evitar això. Hem d'evitar això perquè la gent ha de poder treballar, la gent ha de poder independitzar-se, la gent ha de poder menjar, llogar un pis... Aquí els deures, però, els haurien de fer també les empreses, eh? Que en una entrevista de feina a la que es presenta un candidat que manifesti, que digui això, que té epilèpsia, ostres, això ja sigui una barrera per tal d'obtenir aquell... Com que no hi ha formació... O que s'hagi de dir, eh? No, no estàs obligat a dir-ho. Vull dir, no, ningú està obligat a dir-ho. Però com que no hi ha aquesta formació, fa por. Com que fa por, no ho vull. Vull gent estàndard, no? Vull dir, tots clones, hem de ser clones. Hem de vestir igual, hem de pentinar-nos igual, hem de fer tot igual. El que un és diferent, me fa por, el rebutjo. Llavors, la formació és molt important per aquest. Per això és molt important, perquè això no passi. Ara farem formació a la Guàrdia Urbana. Per què? Perquè quan hagi, que tinc que fer un abordatge al carrer, sàpiguen que una persona potser no li contestarà. I és que no li contesti perquè no vulgui, és que està en una crisi i no pot parlar, per exemple. I el tens davant. I llavors, bueno, i aquesta persona no en parla i ell es pot enfadar, es pot pensar que li pren el pèl. No, no, no. És que aquesta persona potser està en crisi. I ha de veure els protocols i ha de veure que li explicarem quan se detecta d'una manera, quan se detecta d'una altra, si t'estan prenent el pèl o no, que també s'ha de veure. Jo em trec el barret de tota la feinada que fan entitats, que fan associacions com, per exemple, la que avui ve representant el David. Una darrera qüestió, David. Recordo que, penso que era el 20 de novembre, vau organitzar una activitat majúscula amb una cursa per tal, precisament, de fer tot això que ara ens explicaves. És més, m'ha dit un ocellet que un company nostre, l'Adrià Requesens, sí, va ser l'speaker de tota aquesta moguda. Vam tindre un gran speaker. D'aquí ja ho llenço. Per l'any que ve el necessitem, que es vagi apuntant les dates, que per l'any que ve el volem. Que reservi ja la cita. La propera, així, activitat cridanera a nivell de territori, la teniu agendada ja? A veure, estem fent dansa inclusiva. Estem fent dansa inclusiva un cop cada 2 mesos
a les instal·lacions de les piscines del Serrallo. Tornarem a fer el Mouta per l'epilepsia. L'any passat vam ser 600, enguany hem de superar, eh? Vull dir que el primer any van ser 200, l'any passat vam ser 600, ara enguany hem d'arribar als 1.000, o sigui que la gent també es comenci a preparar, comenci a escoltar que aquí estem. L'any passat vam recaptar 4.000 euros, enguany hem de ser més. I tot va per investigació. Vull dir que a coses anem fent. El dilluns va ser el dia internacional de l'epilèpsia. Vam fer un directe parlant també amb metges, explicant què era l'epilèpsia i les últimes investigacions. Vull dir que el nostre Instagram, Facebook funciona. Cada dia hi ha coses. Hi ha un calendari que es vagin apuntant perquè tornem a fer les onades inclusives, que és fer paddle surf a la platja, obert a tota la ciutadania. I que sempre que dic inclusiu és gent amb i sense discapacitat, no és adaptat, és per tothom, que s'apunti tothom que vulgui, i sorpreses que enguany és el nostre 5è aniversari, i fins aquí puc dir perquè encara no està dit per junta, però que hi haurà moltes coses. Fem un curtmetratge, hem tret un llibre per explicar l'epilèpsia als petits, que es pot trobar a la llibreria La Capona i a la llibreria Abacus, i també tot el que recapti per investigació. Vull dir que tornarem. Tornarem i nosaltres cobrirem les portes de l'estudi de bat a bat, perquè ens ho vinguis a explicar. De fet, ara tu mateix ho deies, dilluns era el Dia Internacional de l'Epilèpsia, motiu pel qual avui aquesta secció que fem cada 15 dies de la mà del Col·legi Oficial de Metges de Tarragona l'hem volgut dedicar a l'epilèpsia. David Sanahuja, un plaer, com sempre, poder-te rebre al carrer Major de les Ràdios de la xarxa al Camp de Tarragona. Un plaer per nosaltres estar aquí i també donar les gràcies al Col·legi Oficial de Metges que ens hagi brindat aquest espai i que ens estigui recolzant com ens està recolzant per tirar endavant. Que vagi molt bé. Bona tarda. Bona tarda.